Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts, avui lluny és més a prop. Com el temps ens ha fet grans, a poc i anar tirant, res ha estat com esperàvem. Mira, tot ens ha volgut canviar, però entre somnis hem trobat el millor de cada casa. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'aturis quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis més. Digue'm que no hem canviat, que seguim endavant, que aquesta lluita tindrà un gran final. Hem vingut a tombar les fronteres per anar més enllà. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts, avui lluny és més a prop. Passant al teu costat, viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Hem viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant al teu costat. Viscut tants moments que ens hem oblidat que els importants són els que van passant. Caminem lluny i lluny canviem un món que junts ens queda a prop. Caminem junts i junts serem més forts, avui lluny és més a prop. Jo em moc pels quiets i ja tinc el calendari. Chantal, tu tens el teu? Oh, i tant, Marc, que tinc el calendari d'Anexa Fundació. I tu, Jai Domínguez, ja el tens? Doncs clar que tinc el calendari, Chantal, però tu què et penses? Que he vingut aquí i marxar sense el calendari? Doncs clar que el tinc. I vosaltres, Anna i Àlex, tot el dia amb la piloteta aquí, més comprar calendari ni futbol. Jair, yo lo tengo, ¿vale? ¿Tú? Nosotros en Europa los tenemos todos. Elisenda, que sea la próxima. No te olvides. Home, Anna i Àlex, el doctor Fen, evidentment, que el tinc, us penseu. Ara els hi toca el de la Vall d'Hebron. A veure, equip de la Vall d'Hebron, ja teniu el calendari o no? Elisenda, i tant que el tenim, només faltaria. Jo en tinc per tota la meva família. I a més aquest any és superimportant. Sí, perquè una part de tots els diners que es recaptin ens ajudaran a avançar en la recerca de les malalties neurològiques pediàtriques. I tu, Miguel Luque, què ja el tens? Bueno chicos, pues sí que tengo el calendario, no lo iba a dejar para vosotros. Y bueno, Gemma, ahora espero el tuyo también, por eso,
Hombre, Miguel, i tant que tinc el calendari, només faltaria, més estem tots superguapos, els nens, els que veus. I, doctor Prats, per Terrassa ja us han arribat, perquè jo des que visc a Centelles allà ja el té tothom, O sigui que ja us podeu espavilar. Home, Gemma, clar que el tenim, per favor. A part, és que ha quedat increïble, ha sortit superguapo. Sí, nosaltres també ens hem fet fotos, pel calendari, què creus? Home, clar, és que només faltaria. Ara, el que no sé si ho tens és tu, Òscar. No sé si ho has penjat a la paret o ho has penjat a la pantalla. Doncs esclar que el tinc, i efectivament, el tinc a la pantalla. No sóc gaire original. Qui no sé si el té o no el té és l'Agnès. Agnès, el tens o no el tens? El calendari? Sí, jo també el tinc, ja, el calendari de Nexa. Imagino que els de l'equip de Nexa també, no? El teniu? Agnès, pues clar que el tenim. I és el millor calendari que te pots trobar al mercat. És espectacular. I vosaltres? Teniu, no? No el tinc, Pere. On el compro, Marta? Doncs el pots comprar aquí en el centre de recursos i si no trucant per telèfon li enviats un mail. O a la web de Nexa Fundació, a www.nexafundació.org. Vinga! Anima, compra! Tallo és bona. Tallis.